Hola a tothom! Si estàs pensant en presentar-te a les oposicions de secundària i FP del 2025, aquest vídeo t'interessa. T'explicarem en què consisteixen les proves d'aquest nou procés selectiu i les principals novetats respecte a convocatòries anteriors. La fase d'oposició consta de dues proves eliminatòries. Superar-les és clau per poder passar a la següent fase. Comencem per la primera prova, que té dos objectius principals. El primer, demostrar la teva capacitat i el teu coneixement específic de la pròpia especialitat. I el segon, la teva capacitat didàctica. Aquesta prova es divideix en dues parts. Primera prova, dues parts. Part A és una prova pràctica que val el 70% del total. Aquí demostraràs el domini i els coneixements científics i tècnics de la teva especialitat i la capacitat de dissenyar situacions d'aprenentatge assegurant l'assoliment de les competències específiques de la teva especialitat. En aquesta part hauràs d'elaborar una situació d'aprenentatge, com bé deia, escollida d'entre dues proposades pel tribunal. La situació d'aprenentatge estarà basada en un context i explicaràs quina connexió hi ha amb el currículum, amb les activitats, amb els recursos, la gestió del grup, del temps, les competències i els criteris d'avaluació. A més, com a novetat, hauràs de justificar per què el context i els continguts que has triat són adequats pel nivell educatiu al qual estàs programant. La part B d'aquesta prova consisteix en el desenvolupament d'un tema específic de la teva especialitat. Aquesta part representa un 30% de la puntuació total. Com podeu veure, a aquesta prova no hi ha cap mena de novetat. Pel que fa a la mitjana de les dues parts A i B, necessitaràs almenys 2,5 punts sobre 10 a cadascuna de les parts per tal de fer mitjana. És important saber que cal sumar com a mínim 5 punts entre les dues parts per tal de superar aquesta primera prova i no ser eliminat o eliminada del procés d'oposició. Un altre detall clau és que la prova pràctica pot incloure qüestions prèvies específiques de cada especialitat, com ara resolució de problemes, tècniques experimentals, treballs de camp o de laboratori, anàlisis de textos o obres literàries, etc. Cada especialitat té activitats específiques a la pròpia especialitat i també hauràs de demostrar habilitats com l'adequació discursiva, la coherència i la cohesió textual. Les persones aspirants disposareu de 3 hores per completar la part A de la prova i 2 hores per completar la part B de la prova, és a dir, el tema. Recorda que una altra novetat és que el tribunal valorarà no només els teus coneixements, sinó també la teva capacitat d'organització, gestió del temps i la teva disposició a innovar. La segona prova, presentació i defensa d'una programació didàctica anual, amb un mínim de 6 situacions d'aprenentatge per secundària o batxillerat o 6 unitats didàctiques per a formació professional. Molt d'ànim a tothom i recorda, només necessites una plaça. Molta sort!